Estàs content? Sí, però... I emocionat? M'han dut enganyat. Com? M'han dut enganyat, així. Ah, sí? No ho sabia. Això és com se fa. Bona vesprada i benvinguts tots a esta vesprada tan especial. Manolo, crec que ja t'has donat compte que no estem ací per a la presentació d'un llibre, sinó que estem ací per fer-te un homenatge pel fantàstic treball que has fet per les nostres alfàbegues. Ara veurem un xicotet reportatge que ha sigut possible gràcies a la recopilació de material gràfic que s'ha proporcionat Esperança Casanovas. Gràcies, Esperança. Sempre que parlem de Bétera, venen a la nostra memòria una sèrie de records, de vivències, de moments, d'experiències, però sobretot, parlar de Bétera és parlar d'alfàbegues. Però aquestes monumentals alfàbegues que cada 15 d'agost s'ofereixen a la Mare de Déu no sempre han mesurat les dimensions que tenen avui en dia i que fan que tots nos sentim orgullosos de tindre les alfàbegues més grans del món. Esta evolució que ha valgut per engrandir més la nostra festa se la diguem a una persona que en el seu treball a casa, la seva vocació personal i el seu amor a Bétera han marcat un antes i un després en les nostres alfàbegues. Es tracta de Manuel Campos Carrasco, Manolo el Morquero. Manolo naix a Bétera l'any 1922 i ja de ben menut es podia dir que li corria per les venes eixe sentiment de festa i poble que sols entenen els enamorats del seu poble i les seues tradicions. La seva vida evolucionà com qualsevol altre veí. Treballava al camp, formava un hogar, disfrutava de les seues aficions i, com era d'esperar, sigué majoral. Però Manolo, a més, des de sempre, i al corral de sa casa, criava amb molt d'esmero les seues alfàbegues, eixes alfàbegues que ja eren conegudes per molts veïns i es donaven compte que eren les més grans i espectaculars del poble. Però anem a deixar a Manolo que siga ell mateix qui nos ho conte. Pues les alfàbegues és una planta silvestre i jo estava encantat que era la planta la que feia la festa al poble en boes si podia fer les més grans i si servia de ser ningú i estigui molts anys, els meus 5 o 6 anys en la casa que dic col·laborant, provant i a poder-les baixar. Però hi havia que ficar-se a poble, desterrar-se, les cremava, les matava, altres anaven amunt i jo anava apuntant-me el que me resultava bé. I vinc a proves, i passaven uns anys. I així anava cremant-me i anava fent-me més, fins que arribi que les fem ja d'un metre i mig o això, que era una barbaritat en comparació amb les que feien les obreres entonces, que feien 70 o 80 centímetres, tot més. I entonces, yo pues antes y una vez hubo dels pares de les obreres que li dieron per sac que venien per buscar-se pues mi llamaba así, ¿qué por eso? Digo, pues por lo menos para la festa que echésemos un d'eixos bons i per posar-se darrere per anar-se amb ells això. Jo pues li dic, no, si això no el deixa, pues el regala
I estigui 4 anys regalant-les. Hasta que entonces, ja el poble tot se reconta que eren més grans els que feia jo, i parlaven al cable, entonces, a l'ufre i pago el chato. Eso me quiero hablar de mí, para que yo que les criara, yo totes les obreres, perquè antes el costum era que se les criaven les obreres. Cada any les obreres se les criaven elles. Clar, les xiques no sabien res. Les fadrines. Les fadrines, sí. Es que s'ha per ajudar-se de més, però l'obligació era de... Però vamos, anava molta gent a ajudar-se. Però no tenia noció de lo que era, criaven la planta, lo natural d'ella, que es feia 60-70 centímetres. I és quan jo comencé a provar d'estudiar-les perquè remuntaven més les coses. Pues això és que ella, la planta, troba un nucli. I entonces jo trobo diverses espigues. Però si les deixes, la planta se queda morta ja. O sigui, no creix més. Entonces, si trenques la llavor per baix, quan ja naix, entonces ella rebrota per les bandes i fa 10 centímetres de mata més. I quan tenim a 10 més, torna a caure la llavor. I entonces ja la deixa. Quan troba la llavor, torna a ser d'aigua. I ella torna a rebrotar amunt. Per exemple, això és la maceta. I entonces se clava una canya al centre, en el femei, i per exemple les vores, unes altres per fer el cricul de la maceta, la doble. I entonces, antes nugaven, quan elles arribaven així dalt dia, pues nugaven un fil des del centre, la canya al centre a l'altra, i a l'altra perquè no s'embotellat de terra. Però de l'aire o algo se m'enxaven. Jo, pues, quan ho agarro, fiu l'invent, que és molta feina, nugant aquests fils, però en acabant de fil a fil, anava nugant per dins, quedava com si fos una tala metàl·lica, d'uns 6 o 7 centímetres de quadret se quedava, tota la maceta. I entonces elles anaven amunt, i vinien bastant llavor i elles amunt, i anaven rectes sempre amunt, aguantant-se en aquests filets. Era molta feina, perquè tens que anar per davant de tots els labors antics que planten llavors pel camp. Diuen que està provat i diuen entonces que se tiene que plantar en lluna vella. En lluna vella la llavor és molt bé, molt fàcil i amb molta força. I si quan vas a plantar les noes lluna vella, s'ha de plantar en divendres, perquè el divendres, segons diu les vells, sempre és lluna vella. Que estiguem noves en lluna vella. I uns diuen que com venia que sentir les campanes, jo els ficava música, jo ficava un casset i sempre els tenia música, perquè se dia que això elles borraïen les plantes, fora per fora, i el barro sí que ho saps, que ho borraïssin, però ho feia. I sempre se plantaven, entonces, el primer divendres d'abril, perquè al 15 d'agost estan elles en la plena llosania. I aquesta vida, aquests mesos són la vida de llosania d'elles. La una chica que venía en Pili, la laterana, resulta que el padre, por ser un chocolate, se va a apurar, y va, conseguir. Y el padre va, escolta, no lo veo, para que no veas, si me tienes una manera que no espero yo. Y a mí, comencé todos los días, y la hora que yo tengo, y desde esta página, que nos hablan, y yo mirando a la mujer, y desde entonces ya no lo pude decir. Para eso, pues, 10, 11, 12 años, no sé. Y vamos a continuar. Y ya, pues mira, así me te digo que como un esclavo de 100 años. Sí, yo no sé, pero mira, escucha, la que está parada, que ya ningún momento me recibe, yo me siento a mí, gracias que recaban solamente un día sin eso, pero todos los días contar y lo que me dicen. Y lo que me dicen, escucha, por el 50 se va a ver, no hay empleados, ¿sabes? Todo el cuento. Y como son de Cultique, el igual de cada mes, ¿sabes por qué se va a negar? Sí, es lo que va. Entonces, hostia, lo que es fácil, ya ves, está mirando, se descansa sobre esto, casual, pues, se llama oír, que
que estan tirats, per exemple, estan tirats, i per això, perquè està núvol, pot ploure, pot caure una miqueta de pedra, de granit, ha plogut vuit també, totes aquestes coses, i està tancat, que sí, que potser caigui una miqueta de granit, que s'estropeguen, i en fi, totes unes coses, aquí les fes del l'aigua, també per aquelles vaques, que baixen ells per aquí per una pertocatori, igual, tot allí, per tant, baixen per aquí directe, totes aquestes coses. I hem fet així, tots els dies, la mateixa marxa, fins que, mira, cal de fer un ral, no volem, perquè jo passen els anys i no, estem últim, saps? I res. Així te passen moltes coses, te passen moltes anècdotes. Vaig a votar-nos un parell de passat. Resulta que hi ha molta costum, que el dia que se sembren, venen les obreres, per fer-se fotos, per millorar el vídeo, però ara, que abans no estava, però aquí per fer-se fotos sembrant. I un dia que ve del poble i a l'Elles, les obreres diuen, veniu a sembrar, les obreres no ho i venen les obreres, els pares, les mares, tots els contents, i ve una i anava a dir, jo vull no sembrar llavors, sembra! I al començar allí, i sembra, a l'altre, i una foto. I ve com a l'altre, i jo vaig quedar abans de ficar al costat, que no era normal, però jo vaig que se fica al costat, i en seguida, quan la xica anava a llavors per ahir, veig que en seguida, quan va la xica a la mare, clar! I dic, què va? Què vols? Com que no va ser, i dic, per què no va fer que sembrar? Sí, sí, que sembrar. Com que torna a anar a llavors, i tira, i plam, el va a la mà. Però per què? Com que així no va fer, com que el remani, i estranyit. I havia de ser que si tot és blanc, i què és el que està així, que està així, i resulta que si pot dir llavors, i està així una mica. Una necessitat, que va a veure si ara no va plantar una cosa. I que planta una, ella sola se va destinat, i escolta, que millor és que ella, saps? Perquè millor és que va ser ella. I el que va dir, veu com a gent no són donats ni siquiera, això no són donats. I així de moltes coses que passen també, venen també molta gent que diu, escolta, no, quin secret és això, que tu tens a dir? Jo dic, pues el vaig a dir. I jo tinc 3 viudes que tenen menys de 20 anys i són viudes. Me va com que si tenen un tot, perquè ells tenen que ara no sé. Són viudes, són de 20 anys, cadascú, com són coses? I com es van exercitar aquestes coses? Perquè, en fi, sí que va passar. I així podria tenir moltes coses que així, ara, el temps que estem, de camp fa molta calor, però allà on la cosa de juny i juliol, ja fa molta calor així. I així, venim a vegades al matí, els mares, els obreres, o els obreres, o aquí, quins volen de matí. I és el mateix que dic jo, un dia de camp, i en ve una que era la mare de l'obrera, i ho sabes que estava bé, ja no dedicava. Com que va entra, va dir normal, no? I va dir, escolta, no, quan entrava a missa, diu, tu tranquil·lo, que no passa res. I dic, de res, no passa res. I va ser fica i dins el convertit, les parrelles venes, el sombrero, i tot, va canviar-se. Com que quan hem de donar compte, anava la manguera, i la bola senyora estava estigint. Podríem estar tot un dia sense cansar-nos, escoltant les magistrals lliçons d'este mestre, amb la seva simpatia i forma personal de contar les experiències que ha viscut. Molts són els reconeixements que ha tingut Manolo al llarg de la seva vida i l'Ajuntament de Bétera, avui, té la satisfacció i l'orgull de rendir-li este merescut homenatge i reconeixement públic.
tan sols nos queda dir-te moltes gràcies, Manolo. I els millors cantadors del Baix. Y en este local que estamos, y aquí les vengo a cantar, y obreras y mayores, vengo a cantarle a San Roque y a la Virgen de la Asunción, y un viva el pueblo de Bétera, y otro a la fiesta mayor, y a todos en general. Los primeros 92 años. 92, ya por ahí que plega. Moltes gràcies, Conxa. També vull agrair des d'ací a tota la gent que ha vingut avui a acompanyar-te, Manolo. Te volem molt en el poble, te volem molt. Vull agrair la presència de les obreres d'enguany, d'obreres d'altres anys i de la Fallera Major de Bétera. Gràcies per vindre. Bé, la veritat és que ha sigut una explicació del teu treball molt clara i amb bones anècdotes, però crec que la persona que va intervindre a continuació ens pot aclarir molt més qui és Manolo. Es tracta de la persona que va agafar el testig de Manolo, Ramon Asensi. Per favor, Ramon. Jo primer vull dir, gràcies a Conxa, que la gent que sàpiga que és l'obrera més vella viva de Bétera. Concha, ¿dónde estás? ¿Has llamado? Bueno, a mí es que m'ho he xafat un poquet el discurs, però bueno, en el vídeo. Jo vaig a començar parlant un poquet de mi, primer. Jo penso que he tingut molta sort en la vida, primera per néixer en Bétera, segons perquè tinc la sort de treballar en coses que m'agraden les plantes, m'agrada la música, i tercera perquè he tingut la sort de conèixer a dos personatges de Bétera que per a mi m'han canviat la vida i m'han impactat molt. Un és el tio Manolo Morquero i un altre és el tio Melitón, que també està per ací. Jo, des del meu punt de vista, aquestes persones representen l'antiguitat, representen uns valors del poble molt importants. La música, perquè el tio Manolo Morquero, com a dolçainer, és l'últim representant dels antics trobadors que anaven de poble en poble tocant en les festes, explicant anècdotes, totes aquestes coses. I el tio Manolo, perquè tenim la sort de tindre una festa especial, jo crec que és de les festes més boniques que hi ha en el món,
I és el representant d'aquestes dones que des de fa segles, des de fa mil·lennis, plantaven les seves plantetes i les duien a les verges, feien l'ofrena a les verges per a demanar-los que se cura la meva filla, o que la collita del camp siga millor, o que me parisca bé la vaca i tindré cap a poder menjar aquest hivern. I ell, d'una manera, va agafar el testigo i, com havem vist en el vídeo, ja sabeu el que va fer. Bueno, jo vaig conèixer a Manolo Morquero, vaig saber d'ell, en l'any 80. Jo tenia 4 anys i la meva cosina, que també està per ahí, va ser obrera, eixe any. I entonces les obreres anaven a regar les alfàbegues. Jo me'n recorde que quan s'arrimava l'estiu, o bé venia ma mare a les monges a per mi, o venia la meva cosina, i passaven per el corral del carrer Sant Pasqual, del carrer d'Astúries, i regaven les alfàbegues. I després se n'anaven a sa casa, que estava en l'Alameda, que viuen en l'Alameda, i ma mare estava allí, crec que estaven pintant en la casa, fent els preparatius. Jo no me'n recordo de res més, me'n recordo que regaven, i me'n recordo que estava el tio Manolo per allí, m'imagino que estaria ficant fils i fent les seves coses. Després, per els anys, com en la meva família sempre han sigut de tradició d'obreres i ma mare havia sigut obrera, jo recordo també de passar per el carrer de l'Esconsidera i parar en el corral de les alfàbegues i ma mare entrava i Manolo, la veritat que sempre acollia la gent, passa, passa! I entràvem allí i veiem les alfàbegues i això. Jo en ma casa sempre he hagut alfàbegues perquè ma mare, jo me recordo de xicotet que sempre se n'han plantat alfàbegues. I jo m'encarregava de terrassa amunt a regar, ves i regar l'alfàbega, i jo ho m'ha regat. I d'ahí me vingué a mi el tranquillo este. Fins que un dia, en l'any 1996, me recordo jo que estava en la calle, lo que era antes la Caixa Rural, i estava l'entonces alcalde Vicent Cremades entrant, i me digué, tu vols treballar en les alfàbegues? I jo me dic, hosti, i dic, pues sí, per què no? Jo estava estudiant música en aquest moment, però va dir, pues sí. Total, que en el mes de març ja me n'aní i començar a treballar en Manolo. I com he dit abans, per a mi ha sigut una sort conèixer-lo i ara vaig expressar un poc el que representa per a mi haver-lo conegut. Jo, la primera impressió que me dona, i que heu pogut veure tots en el vídeo, per això dic que m'ho vaig a fer un poquet, és que és una persona molt alegre, és una persona molt simpàtica, és una persona molt vitalista i damunt que té la capacitat de transmetre-ho. O sigui, tu estàs al seu costat i no t'avorrisses, o no pots estar trist. Te transmet aquesta alegria, aquestes ganes de viure, aquestes ganes de treballar, aquestes ganes de fer, i això és molt important. Jo, tampoc estiguérem molts anys junts, però per el temps que estiguérem, també és una persona molt agradable. Qualsevol persona que s'arrimava per el corral, ell sempre la trata bé. Sempre la trata bé, sempre té paraules amables per a totes les persones, sempre te trata molt bé, te fa sentir a gust al seu costat. Jo crec que parlem en qui parlem del poble, ningú del poble dirà una mala paraula del Manolo. Jo penso que ningú. Jo ara vaig a contar diverses anècdotes també que a mi m'han vingut el Manolo, com no són com aquestes, però bueno. Jo un dia, quan ja estava jo en el corral, fent les alfàbegues, no me'n recordo qui era, però vingué una dona que era de la Pobla, me'n recordo que era de la Pobla, una dona major, i me dice, oi, que no està el tio Manolo? I li dic, no, és que el tio Manolo ja no està així, s'ha jubilat, ara estic jo, tal i qual. Ai! I me digué, jo, és que quan ella anava, perquè no ho sàpia, ella anava per els mercats venent plàstic, anava a la seva furgona tota carregada de poals, d'arruixadores i coses. I me digué, jo, quan venia allà al mercat, totes les setmanes li comprava alguna cosa. El meu home estava covardat perquè tenia un quarto ple de plàstic, perquè sempre que anava per parlar en ell. I jo, per lo que le contava la dona, perquè sempre tenia el que estàvem dient una paraula amable. Guapa, com estàs? Pues chica, estàs més jove aquesta setmana. I la dona això que tota la setmana explicava.
Perquè a mi me deia, tinc a casa un quarto ple de guants, de ruixadores, de no sé què. Bueno, després també m'ha passat a vegades, i és curiós, que molts periodistes que venen, perquè en les festes d'agost ve molta gent, periodistes a preguntar, i moltes vegades m'han preguntat pel tio Manolo, però gent jove que venen i me pregunten, i el home este que estava antes, el tio Manolo, com està? I me pregunten per ell. Jo dic aquestes coses perquè veieu que és una persona que quan la coneixes realment acabes volent-la. És una persona que se fa de voler. Bueno, ara parlant de si no un poc ja més en sèrio, jo considero que quan escrivim llibres, jo ara estic escrivint un llibre de les alfabets, que és el que Manolo pensava que anàvem a presentar avui, algun dia el presentarem, espere. Jo penso que sempre n'hi haurà un abans i un després de que aparega Manolo Morquero. Per què? Doncs per el que estàvem dient ahir. Ell va aconseguir que les plantes botaren dels 2 metres. Com hem vist en el vídeo, a principis del segle passat, les alfabets tenien això 70-80 centímetres i ja era una medida considerable i se considerava que eren les alfabets de Better. Bueno, però jo crec que des del punt de vista meu, des del punt de vista que jo ara soc el creador d'alfabets, no és el més important. Des del meu punt de vista, el més important és que ell va establir una forma de cultiu, una forma de ficar les macetes, d'ordenar el corral que tenim ara, una forma de clavar les canyes, una forma de lligar, i tot això és perfecte. O sigui, és perfecte, perquè és una persona, jo penso que és una persona molt intel·ligent, ho ha pensat tot molt, no és que un dia se li ocorrirà, anem a lligar així, no, està tot molt ben lligat. Els nius, nosaltres continuem fent els nius com ell es feia, com a mi me va ensenyar. Els fem igual, ho lliguem tot igual, perquè és que és perfecte, no pots canviar res. Potser dius, com podríem fer el lligar més ràpid? No, n'hi ha que fer-ho així. I jo penso que això és el tema de les canyes, dels fils, el tema de desollar, és perfecte. També n'hi ha que agrair-li que va dissenyar el corral, l'actual corral de les alfàbegs, amb tots els claveguerams, els punts d'aigua i tot, i ja t'he dit que continuem utilitzant-lo i no hi ha res que dir. Després, com a última aportació, que per a mi ha sigut molt bona, per a mi no, per a tot el poble, va ser que un dia, l'any 2009, que sé que se'n recordarà, va vindre per el corral i me va dur un grapaer de llavor antiga. Perquè jo plantava les alfàbegues i som molt grans, però hi havia molta gent, no fan l'olor que feien antes. I jo la veritat, que no me sap mal dir-ho, jo dia, és que tampoc me recordava a mi l'olor que jo me recordava de xicotet. I ell me va dur un grapaer de llavor, jo d'ahir vaig plantar 4 macetetes, me vaig dur llavoreta a la casa, vaig plantar-la en el camp, i vam fer la llavor, i aquesta és la llavor que estem utilitzant antes. I jo crec que aquesta aportació, aquesta última aportació que feu, per almenys per a mi, és la més important, perquè hem pogut recuperar l'alfabet antiga, etc. Bueno, també m'agradaria dir que Manolo mai s'ha mogut per cap interès econòmic. Ell sempre ha treballat per el cor, per les alfàbegs, per la festa, per Betra. Jo, ara que estic en el lloc que estava ahí, puc comprendre moltes coses que potser la gent, des del seu punt de vista no ho pensa. Però jo comprenc l'angoixa, la por que haurà patit ell quan haurà mirat cap al cel i veu una negror, una tronà, i haurà pensat, ai, lo que se mos ve. Pues això és el que me passa a mi ara, però bueno, a tirar les terres, a destirar-les. També hi ha que tindre en compte les hores que ell haurà dedicat a les alfàbegues, com contava ell mateixa, que haurà estat ahir dissabtes, diumenges, vesprades, i no ha pogut anar al bar a fer la partideta o estar en la seva dona i en la seva filla, i s'ha perdut aquesta part de la vida i l'ha sacrificat per nosaltres, per la festa i per el poble. Bueno, ja no me vaig enrotllar molt més. També m'agradaria dir que això és un treball que te l'endús a casa perquè continues en casa pensant i què podré fer ara? Què faré per a que, com ell deia, que estiguen més boniques, que estiguen més grans, que estiguen millor, que estiguen millor per a l'any que ve? Doncs això, pensar, intentar innovar i després aplicar-ho a la planta.
Per a no enrotllar-me més, vull acabar dient una cosa que si no la dic, rebente. Jo quan era xicotet, i segur que tots vosaltres, quan anàveu a algun puesto, o jo anava a Godella a l'institut, o anaves a València, algo, te diuen, d'on eres? I tu dius, de Bétera. I què te diuen? Del poble dels locos. Pues gràcies al treball de Manolo, gràcies a fer eixes alfàbegues, ara vas per ahí i dius, d'on eres? De Bétera? Del poble de les alfàbegues. Bé, gràcies, Ramon. Ara anem a donar pas al grup de rondalla de la colla Xequeburrà. A l'estil de l'ull de tots. Hi ha un castell
les gràcies a la rondalla i al grup de cant que han volgut dir-te, com millor saben que és cantant i tocant, donar-te les gràcies i el molt que te volem. Ara demane la presència del nostre alcalde, en Germán Cotanda Gil. Per favor. En totes les gafes, que ja l'edat no perdona. Si s'agafen només que puc. Bona vesprà, veïns, amics de veterans, obreres y machoral 2014, obreres y machoral que estáis acompañamos, ayer a Machor, acompañant de la Junta local, també tenim així els de Xuxo de Pau a Ramon. La veritat que és un dia important per tu. Jo he volgut, des de l'Ajuntament, a la col·laboració d'Alla com a regidora de l'àrea de cultura, però sobretot comptant amb la iniciativa de Ramonet, perquè vaig a contar-vos més o menys com ha començat això. Ramonet un dia ve i me comenta: «Che, estava preparant el llibre i dice que algun dia eixirà, Ramon». I me diu: «Che, podem fer-li un homenatge a qui és el millor artista de les nostres alfàbegues, així que sempre ha fet una labor importantíssima». I dic: «Che, pues ja estem tardant. Si me quedem a treballar i en aquest moment entrar qui és una part important de tu, la teva filla, en la que diguem: anem a veure com ho fem i anem a veure com l'enganyem, perquè això ja portem molts mesos treballant-ho, però intentàvem que tu no t'enterares de res, que siguera el que tenia que ser, una sorpresa del poble de Bétera al seu Manol, a Manol Almoquer. I ella començarà a treballar una persona que treballa a l'Ajuntament, que tu ara descifrar poquet a poquet, que és Ramiro. I Ramiro, pues bueno, li diguem, encarrega del tema. I en això se va a treballar que ha muntat este vídeo. Però muntar un vídeo que porta fotografies i que porta pel·lícula, n'hi ha que recopilar molt. Però n'hi ha persona, que vull destacar-la d'una nota especial, que ha fet una aportació importantíssima. Importantíssima perquè gran part de lo que n'hi ha així és d'ella, junt amb el poble, que han col·laborat. I això és Esperança Casanovas, que la tenim així. Ara que personalment li vull agrair la seva implicació per a aquest acte perquè tingui la rellevància que li estem donant. Per això demanaria un fort aplaudiment per a ella. Tengo en compte que recopilar, guardar i després utilitzar és recordar la nostra història, és recordar el que han sigut i és recordar els que estem així el que han fet els nostres avantpassats en aquest camp. Per això aquesta llavor que està fent Esperança m'ho dona molta ajuda quan tinc que fer alguna cosa. Repetís, moltes gràcies, Esperança. El dit de l'homenatge és un homenatge que te mereixes, perquè el teu poble te vol i vol estar al teu costat. Per això, Manolo, en aquests 91 anys que m'ha dit la teva filla que tens, com a veí de Bétera, o com se li coneix, se te coneix, com Manolo Morquero, és algo que se te devia. Has tingut moltes plaques, molt de tot, però jo crec que he fet este reconèixer el poble és algo que tenia que fer. Has sigut l'inventor d'aquest famós, com tu has dit en el vídeo, un cuento de Canonet. Per aquestes emblemàtiques alfàbegues, les nostres, i les teus, principalment les teus alfàbegues, sigueren una ensenya d'identificació de Bétera. Que avui l'actualitat d'un bon maestro és un bon alumne que espera que en un futur siga un altre bon maestro, que és Ramon, que ha replegat i de molt bona manera aquesta llavor que tu has fet i que Ramon t'està fent també unes alfàbegues que tinguin aquesta prestància i aquesta hermosura i ara més tradicionals gràcies a la teva col·laboració del 2009. No vaig a parlar d'anècdotes ni de la teva vida perquè això Ramon ja ha fet una bona llavor. Però sí que com a alcalde m'agradaria personalment destacar que una de Bétera com tu, que la teva dona, la teva filla, la teva neta, que estan ahí, i amics i
familiars, sobretot familiars que se t'acompanyen, han volgut destacar aquest merescut reconeixement que te mereixes del poble de Bétera, per les qualitats que te defineixen, la teva vitalitat i la teva amabilitat, que s'han vist i s'han dit, la teva senzillesa i la teva passió per el treball que sempre has dedicat a les alfàbegues. Primer, de manera privada teua en casa i contribuint a la festa, i després siguent una part important de la nostra vida, de la meva també, quan jo sigui majoral, perquè gràcies a tu les alfàbegues han anat amunt en tot. I també de la teua entrega incondicional a lo que ha sigut el teu poble, Bétera. Parol ha demostrat que no n'hi havia fronteres i que gràcies a ell Bétera ha passat en les seves alfàbegues totes les fronteres. Has fet que un poble com Bétera, un poble del Camp del Túria, el nostre poble, destacara per dalt de tot. Però tot el llavor i tot esforç que ha fet una persona sempre té al seu costat algo incondicional, que és el que l'ajuda més encara, que és la teva dona, Anna, que és, com tu has dit, la que sempre ha estat al teu costat. És la millor llavor que tu has fet i és la que sempre ha sigut la que has fet. Per això, Anna, moltes gràcies perquè sempre ha estat al costat del teu camí. Les teves alfàbegues han arribat lluny, tan lluny com el nom de Bétera. Són conegudes en la comunitat i en Espanya i poquet a poder farem que se coneguen en tot el món. De fet, de tot el món venen a veure-les per eixa magnífica aroma, per eixa creixement i per eixa hermosura que tenen. Precisament per fer la planta més important del poble has tingut a ta casa una manera d'identificar-te a la gent de Bétera. Les nostres alfàbegues són el que tots volen que siguin, unes hermoses i gracioses alfàbegues. Tu, en la teua imaginació, creativitat, esforç i inventiva, a vegades matant-les per a que ens fresqueixen, tu vas passar aquests 2 metres. Aquests 2 metres que ja donaven una majestuositat increïble, que avui en dia tenim l'orgull de tindre aquest rècord mundial que tenim de 2 metres i 86 centímetres. Però tot, com ve a dir Ramon, gràcies a les teves experiències, al teu esforç i a la teva sabidoria que li ha estat passat a Ramon. Parlar de l'alfàbega és parlar de Bétera, del nostre poble, de les nostres festes majors. I darrere sempre està Manolo el Morquero. Quantes vegades hem dit i hem sentit des de fa anys, quan arribava el mes d'abril, les nostres festes majors, les obreres eixien a aquest gran dia, aquest dia 15, en el que a la majestuositat que tenen oferien a la Verge aquestes magnífiques alfàbegues. I la gent del poble reconeixia, mira, aquestes són les alfàbegues de Manolo Morquero, perquè sempre marcaven una diferència molt gran entre les tantes alfàbegues. En aquest sentit, avui com a alcalde són d'aquestes alegries que donen gust, i que donen gust estar al costat. Vull aprofitar l'ocasió que se me brinda en aquestes paraules per agrair la dedicació que durant tota la seva vida Manolo Morquero i també a la seva dona Anna haveu realitzat d'una manera ocasional, desinteressada i sempre esforçant-se per lo que era i lo que és i lo que serà sempre una senya d'identitat de Bétera, de les seues festes, junt al confeti i el coet. Són aquestes 3 senyes d'identitat que ens marquen les nostres festes d'agost. En aquesta maestria que sempre s'ha sabut portar i en aquesta senyoria digne d'una persona com tu, sent un pilar importantíssim de la nostra festa, ja que sense la teva intensitat, dedicació, treball i sobretot saber fer i saber ensenyar, perquè n'hi ha que saber fer i saber ensenyar, les nostres emblemàtiques alfàbegues no hagueren sigut el que avui en dia són. Per això ja per anar acabant, reiterar el meu agraïment de la Secretaria de Cultura
a Ramonet per les seves paraules i sobretot per la nova magnífica experiència que està transmitint gràcies a tu, a Ramiro per la seva col·laboració i a Esperança, que són els comentantes, perquè és ella, en part d'aquest vídeo, la que ha sigut possible. Perquè s'han implicat i s'han dedicat per a poder fer-te un bon reportatge, per poder fer-te un bon homenatge i per poder, sobretot, estar al teu costat. Una persona de Bétera, una persona com eres tu. I per finalitzar, només que dir-te, en nom de tot el poble de Bétera, moltes gràcies, Manolo. Avui, com anem d'improvisació, i a vegades val la pena, Manolo m'ho pot dirigir unes paraules. Que ho faig assentar perquè no pot estar dret, però en el micròfon al costat, sí, Manolo. Primer que tot, buenas tardes. I els diré que jo he sigut enganyat. Perquè quasi totes les coses que ha portat el moment eren importants, fer les preguntes, i ell ha anat també al marit, allà baix a la pensa i tal. I clar, vaig a recibir després, diguem-me que és que l'Ajuntament anava a fer un llibre en tot el que s'ha fet. Però un llibre bo, perquè és tot el que i després ahir, crec que era recibit, però com feia Ramonet, diu que avui això, diu, repartiran els llibres i el que vulguin completar, que no facis bé. Jo tan tranquil, ha vingut i resulta que no sabia que era per fer el homenatge este. Tot això ja està dit, gràcies a tots. Però els dic la veritat que és el que ha dit, que més de la mitja vida meva, i estic content, ha sigut per les famílies. I estic més content encara també perquè se diu, i així de premsa i tot, que són les famílies més grans del món. Però és que jo estic més convençut perquè a la CAFA hi ha vingut, ja fa anys també, 5 botànics estrangers, França, Alemanya, Itàlia i no recordo si dos països més. Ucrània. Han vingut a la casa perquè l'han vist a la tele. L'han vist les alfabets a la tele. I són botànics, no? Que s'indiquen les plantes. I això, i com es veu que han preguntat a València o a Virgínia o etc., si era de veres o no. I n'han dit 5, saps? Per veure com era això, si volia vendre's el secret. I si és el que feia, que es ficava, que feia de part d'això. I dic, això és el que es vendrà. No hi ha diners per comprar aquest secret, però que això és per vendre més. I serà per vendre. I l'últim que es dic és que quan me muera, que tinc ja 41 anys, me n'anirem a l'acampament. Perquè me s'enduixa, això és normal, sabem que no pot ser, de que molts morts se mor. Però jo les enduixa que parlaré encara, perquè vostès almenys precisament deixin dir que l'any que fon Paco el Xador, en l'homenatge, me declara un quadre que així ahir, en una familieta, així, de l'au, tornar i tal i qual. I la meva dona, la meva filla, ja tenen dit que quan jo me vull quan m'han a fer la làpida, que dones una miqueta per allà. I entonces jo me crec, m'ho imaginen, m'il·lusione, diguem, al ficar-la allí, quan la gent no vaig a cementari a l'Alberta,
I dic, mira, ahí està Manolo. I diu, vamos! I no, les antoixat, què diran? I diu, estaré sentint. Mira, aquests estaven ficant en les alfàbigues, ja he viscut per les alfàbigues, que hasta una alfàbiga s'ha endut ja. Jo he viscut mitja vida per les alfàbigues. Gràcies a tots, Però anem a continuar. Ara anem a continuar. Que queda un poquet. Anem a rentar els tres. Oh, bueno. Volem seguir-le unes coses, Manolo. Para lo que toca, para que tinguis un recuerdo sempre al teu costat. Mira, una trafobia. Enseña, hay un... Facha de Chipro. Germán Gotanda Gil, alcalde presidente del Ayuntamiento de Vétera, en nombre y representación de esta ciudad, a Manuel Campos Carrasco. Manolo, el morquero. La entrada del morquero en el cuidado de las albahacas marca un antes y un después en la altura, vigor y frondosidad de su espectacularidad, perdón, es que si no, no veo, de su espectacularidad en las fiestas. Por todo ello, nuestro más sincero reconocimiento y felicitación. Vétera, 21 de febrero de 2014. També us puc fer un detall, que és un model que se va fer en el taller d'empleo d'ací de Vétera, que és un alfabeguer, en el qual dins se fiquen les alfàbegues, les fulles, perquè estiguen gramàtiques, i un DVD perquè el tingues allà. El que ha passat. I bueno, al costat d'un home sempre n'hi ha una gran dama. Ana, per favor, te voy a fer un detall. A vostè també. Ahí. Què feia vostè? Un xocolate gran de flors. Jo crec que ara Manolo se pot quedar així, i Anna també, i va a tornar la rondalla i el grup de cant se han ido. Bueno, interrumpo un poquitín mientras se preparan para cantar. En el momento terminen de cantar, el acto en sí del homenaje habrá terminado. A todos muchísimas gracias por vuestra asistencia, y en la primera planta, en la planta baja del castillo, os esperamos a todos para compartir una copita con Manolo y terminar su homenaje. Gracias. Anem a cantar sense micro.
no va.
hem acabat.